Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. Tots els diumenges, de 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. El nostre país és un país emprenedor. Catalunya és un país que tira endavant, ho sabeu perfectament. Hi ha una empresa d'aquest país, una empresa que es diu Numintec, especialitzada en telecomunicacions, telefonia, cloud computing, serveis d'intel·ligència de negoci. És una empresa d'aquí, catalana, del país, però que està en constant expansió europea i també internacional. I tenim cada setmana el privilegi de tenir a prop a la Clara Bassols. Ella és del Departament de Comunicació de Numintec. És una periodista molt perspicaç. Benvinguda, Clara. Bon vespre. Bon vespre, David. Gràcies. Escolta'm, ens porteu uns temes sempre des de Numintec, de, no de rabiosa actualitat, no de... De brutal actualitat. Sí, tot i que nosaltres toquem molt de peus a terra, Numintec, fem coses que tenen una aplicació... Molt tangibles, doncs, no? ...present, no?, per l'empresa, per estalviar, per ser més eficients en comunicacions, però sí que aquí, quan venim al Club 21, ens agrada parlar d'innovació, no? En aquest cas, el dia d'avui, és especialment innovador. Home, és una notícia supersònica, la que em presentes realment, avui. Sí, realment, no hi ha una altra manera de definir, una notícia molt supersònica, sí. Pues clar, a Numintec, això que dius m'ha agradat, és a dir, teniu com dos velocitats, hi ha com una mirada real, realista, del dia a dia, pragmàtica, i després hi ha una mirada com allò, no a vol d'ocell, ni a vol d'aguilucho, no, una cosa altíssima. A molt llarg termini. A molt llarg termini, aleshores veieu allò que el futur del futur del futur arribarà, i vosaltres ja us agafarem els deures fets. Més que res ens agrada, doncs, mirar què s'està fent al món, en aquest cas, no?, en qualsevol aspecte que pugui ajudar l'empresa, no?, perquè al final es tracta d'això, no?, de donar suport a l'empresa perquè millori el seu dia a dia. Anem al tema supersònic, sí. Suposo que molts oients, en aquest sentit, doncs, es sorprendran una mica del que explicaré avui, però de fet és una realitat el que estan estudiant uns experts de l'Institut de Tecnologia de Harbin, que és una ciutat al nord-est de la Xina. I què han descobert? Doncs una tecnologia de la supercavitació. De fet, no és que l'hagin descobert la tecnologia en si, sinó una aplicació que podria tenir en el món del transport, que consistiria, doncs, en un submarí que aniria a una velocitat supersònica, en aquest cas, sí, propera a la velocitat del so sota l'aigua, i que aconseguiria fer un hipotètic viatge entre Xangai i San Francisco en poc més d'una hora i mitja. Per tant, al Pacífic... Creuarien el Pacífic... Creuar el Pacífic... En una hora i mitja, imagineu-vos. En una hora 30, que és el que trigo jo per anar a Sant Pol de Mar. És a dir, sí, sí, és espectacular, és increïble, estic al·lucinant. Sí, amb això ja es diu tot. Està claríssim que és una cosa supersònica. Estic perdent el temps, Clara, o què estic fent? No, jo crec que, de fet, això ja passa, no?, actualment, que segons quines distàncies es poden cobrir molt més ràpid que d'altres en funció de la tecnologia, no? Mm. I en aquest cas, doncs, anem una mica més enllà i veurem si aquests científics aconseguiran plasmar-ho en un viatge real, però ja han fet un pas més, han descobert que això seria possible. I com funcionaria aquesta supercavitació? Sí. No? Perquè dit així, doncs, segurament pocs de nosaltres ens imaginem com és. No? Doncs és crear una espècie de bombolla d'aire al voltant d'un vehicle submarí, d'un submarí, que li permetria viatjar evitant la fricció de l'aigua, en condicions similars a les que faria un avió. D'acord? Llavors, tot i que encara ara aquests científics de Harbin estan lluny d'aconseguir aquestes velocitats similars a les aèries, la seva idea és que, depurant al màxim la tecnologia, s'arribi a assolir el que dèiem, la velocitat del so sota l'aigua. Wow. I això permetria, doncs, aquest viatge entre creuant el Pacífic en una hora i mitja, aproximadament uns 100 minuts. Sí. Estem parlant de 5.800 km per hora. Aquest és l'objectiu que ells veuen factible. Jo amb la factible. Bicicleta vaig més o menys, vaig per aquí, amb la meva aproximadament, bici. Sí, tots plegats, o caminant, o fins i tot amb cotxe. Pujo sí, Collserola, sí, aquesta velocitat. De velocitat absolutament sorprenent, no? Però ostres, aquest és l'objectiu. De fet, no només hi treballen a la Xina, sinó també a Estats Units i Alemanya. Estan investigant en aquest àmbit, no?, per revolucionar una mica el món del transport. Estem parlant molt a la llarga, no?, però això en viatges transoceànics, tant a nivell de mercaderies com de persones, doncs, a la llarga podria, doncs, canviar totalment el panorama. No? I qui pugui disposar d'aquesta tecnologia quan sigui una realitat, doncs, abaratirà molt els costos i els temps i pot ser una verdadera revolució. Només apuntar-te una cosa més. Jo veig alguna cosa fosca, alguna cosa aquí... negativa. Per exemple, el tema ecosistema. És a dir, si et trobes un banc de peixos o de taurons o de delfins, què fas? Te'ls emportes per endavant? De fet, aquest és un dels problemes que s'estan trobant, tal com diuen aquests experts de l'Institut de Tecnologia de Harbin, que és que amb aquesta supercavitació de moment no han aconseguit que es pugui controlar el rumb d'aquest vehicle. És a dir, només poden anar en línia recta. Clar, això, com deies,
pot tenir un impacte també medioambiental, no? Perquè clar, no pots esquivar el que et trobis pel mar, clar, no? És a dir, que realment hi ha molt camí a recórrer, però bé, era una notícia curiosa, no? Que ens ha arribat i que com anem fent cada setmana, doncs ens agrada explicar als oients perquè vegin una mica per on van les línies en la innovació tecnològica. Brutal. Escolta, fem la pregunta de la setmana, si et sembla. Sí. Des de Numintec, la Clara Bassols cada setmana els fa una pregunta a les nostres tres ments inquietes, que és la mateixa pregunta, una pregunta de caràcter tecnològic innovador, que pot ser transversal. Tu mateixa, Clara. Doncs tornant una mica a la realitat i tocant de peus a terra una altra vegada, que això també ens agrada molt a Numintec, jo m'he quedat amb un comentari que portava el Joan Carles a Delphi, que deia que vosaltres n'amagueu molta informació, no?, per transmetre-la a la seu als Estats Units. I en aquesta línia la meva pregunta aniria per aquí, que és, creieu que s'innova prou en telefonia, en web, en xarxes, en comunicacions d'empresa, en els vostres sectors? No sé si en base a la vostra experiència, el que heu viscut, creieu que és un terreny en el que realment s'hi estan abocant esforços o s'està deixant de banda? Qui vulgui engegar? Si voleu, començo jo. Comença vos, com vos que registreu. El sector de l'advocacia hauríem de diferenciar el que és el despatx d'advocats amb uh-huh. la justícia. Els despatxos d'advocats sí que s'està fent, evidentment, doncs, hi ha doncs, webs, xarxes de comunicació, twitters, Facebooks, evidentment, és una forma de donar-te a conèixer i que s'està utilitzant. Els grans despatxos tenen departaments de màrqueting interns, departament de comunicació, xarxes socials, i els despatxos mitjans, com pot ser el nostre, evidentment també tenim aquest tipus de tecnologia que t'ajuda al final a difondre el teu missatge, no? D'altra banda, això xoca absolutament amb el que és la justícia. La justícia encara funciona en paper, majoritàriament. Els hi deia abans d'entrar al Joan Carles i al Marc que no pots presentar un escrit per e-mail a un jutjat d'Espanya. Al·lucinant. Que és una cosa que no s'entén. No són gaire supersònics. No, gaire. I ara comencen a acceptar-te pendrives i CDs als jutjats mercantils i altres tipus de jutjats. Et comencen a acceptar que tu tinguis que presentar un CD, però fins fa 4 dies anaves amb una carretilla de papers. Mare de Déu. Vinga, sí, sí. I arribaves al jutjat i et portaven aquí una tonelada de paper, tal, cosa que és incomprensible, no? I al final és una qüestió de diners. Mm-hmm. Què li preguntaries al Marc Ceron, de Hiler de Serveis? La mateixa pregunta. Sí, la mateixa, no? Com ho veieu vosaltres, això? El tema de la gestió de la informació. Sí, efectivament, sí. A veure, si realment tens una partida i cada any estàs invertint en tota la gestió de la informació, realment t'adeques, no? I l'únic que va molt més ràpid del que et pensaves, perquè abans tenies un clar programa informàtic que el podies tenir 10 anys i ara mateix pues, nosaltres en 4 anys hem canviat dos vegades, no? Primer perquè pel creixement que hem tingut i segon pues, perquè l'estàs adequant a que sigui online, el tema del núvol, el tema de que pues, bueno, pues, tens la informació, si vols que poder la gestionar millor, poder fer més bons informes, poder tindre una informació puntual, precisa al moment, pues necessites estar en una hiperconnectivitat des del comercial, el transportista, l'oficina, que és màxima, no? I amb això pues, cada vegada s'inverteix més. Això del núvol ens agrada. No? Sí, home, el cloud computing és super Numintec total, eh? Sí. El Joan Carles Sa? Sí, nosaltres, el sector de l'automoció, en general a la indústria, s'inverteixen molts diners amb el que es diu els ERPs, és a dir, que són sistemes estandarditzats, però això és l'habitual. Llavors, nosaltres el que hem intentat fer és fer un pas més, pujar un esglaó, i hem apostat per crear un sistema d'indicadors interns, és a dir, uh-huh. capturar la informació pel control de la pròpia planta. I doncs, perquè us feu una idea, doncs hem posat televisors a moltes àrees del taller, hem posat pantalles tàctils, hem posat monolitos que els operaris doncs, van a veure les instruccions de treball i és tot digital. Llavors, aquesta és l'aposta de la planta en els darrers anys. Volem ser competitius, volem abaratir costos, volem sobreviure al cap i a la fi, i l'aposta tecnològica és òbvia, vull dir, és que o ho fem o no tirem en van. Fins al punt de que aquesta planta és punt de referència avui dia per altres plantes del grup, diguem que compren aquesta idea i estem treballant en desenvolupar. Sou inspiració per altres plantes i per altres realitats. És així, molt sí. Bé, molt bé. Un referent tecnològic.
Des d'aquí, des de Catalunya. Magnífic. Un mes, un mes. Clara Bassols, gràcies des del Departament de Comunicació de Numintec. Bona setmana. Gràcies, David.